Bona tarda, em diuen Pau Coves i sóc el director de l'àrea de recursos humans de l'empresa Rutes València. Hola, bona vesprà, soc Damià i vaig veure que buscàveu gent per a la vostra empresa en la premsa i vaig intentar que fareu una entrevista de treball. Correcte. Pues anem a començar. Val? Quan vulguis. Quins estudis va realitzar i pels què els va elegir? Pues mira, més relacionat amb el sector del turisme he realitzat els estudis del grau superior de guia d'informació i assistències turístiques i actualment curse el grau de turisme a la Universitat de València i també he cursat altres graus com un grau superior d'informàtica. Interessant, molt interessant. Anem a proseguir. Quines llengües coneix i quin nivell té? Tinc el valencià i el castellà els domine perfectament, vull dir que el valencià és el meu idioma matern i el castellà també l'he estudiat tota la vida. L'anglès tinc un C2, ja que vaig tindre sort de quan vaig fer el grau superior de màrqueting per la meva nota vaig tindre opció de cursar un any d'Erasmus a Cambridge i a més controlé l'italià ja que les meves pràctiques del grau de turisme van ser a Florència i vaig estar allí 5 mesos i podríem dir que encara que no tinc ninguna titulació d'italià sí que el domino prou. Molt bé. Eres plurilingüe. Sí, molt important. Podríem dir que sí. I xapurreig un poc de francès, però no li dono molta importància. Se va bé. Sí, se va bien. Anem a seguir, val? Val. Aquestes ja van més relacionades en l'ofici, val? Val. Què sap entorn la nostra empresa? He vist que sou l'empresa líder de rutes i guies turístiques a València, que sou referència en el sector, sou l'empresa més antiga, si mal no recorde, tota València en aquest sector, i que damunt sou pioneres en l'estat espanyol a l'hora d'incorporar les noves tecnologies en les rutes turístiques i m'interessa perquè ja que he estudiat part d'informàtica i turisme, penso que puc donar el perfil a l'hora de treballar en una empresa que ha incorporat també les noves tecnologies de la informació en les rutes turístiques, ja que altres empreses no ho fan. Vaja, la resposta ha sigut més llarga de l'esperada i de fet has respost a una altra pregunta que tenia que fer-te, que era l'interès, el que t'atreia d'aquesta. Voluntàriament. No passa res. Anem a seguir, si li pareix, a vostè, amb el motiu de la sol·licitud. Per què li agradaria obtindre aquest ofici i no un altre? Perquè és el que m'agrada, la veritat que sempre se m'ha donat bé el que era cara al públic i damunt València és una ciutat que em pareix magnífica i penso que és un bon guia i penso que la millor empresa té que tindre el millor guia i penso que puc fer aquest paper perfectament. Perfecte. Anem a proseguir. I què pensa que pot aportar? Pues, com t'he dit, fa dues preguntes, pues, com sou una empresa referent en les TIC, en les rutes turístiques en València, i jo pues, tinc un gran domini de les tecnologies d'informació, pense que puc tindre aquesta clau diferencial a l'hora d'enfocar les rutes més informatitzades o més tècniques per a la gent i adaptar-les més al segle XXI. I a nivell de col·laboració amb altres companyies? La veritat és que m'agrada més treballar a soles, ja que sol portar un ritme de treball prou ràpid i de normal als meus companys es costa seguir-me el ritme de treball i al final m'acaba posant molt nerviós, que si tinc que adaptar-me m'adapte, si tinc que adaptar-me al seu ritme de treball puc adaptar-me perfectament, que he treballat en grup molts anys i no tinc problema, però sou més de treballar a soles si pot ser la veritat. Creus que pots ser partícip d'un bon ambient? Sí, la veritat que trobo que no té res que veure treballar en grup en l'ambient, soc una persona molt sociable, que pense que tinc i en tots els postos que m'han treballat que tinc una gran capacitat de lideratge i que soc capaç de tirar endavant el grup i de crear una cohesió i un feedback molt guai allà on he treballat. Anem a seguir en projectes, val? Projectes personals, a curt, a mitjà i a llarg plaç, val? Vale. Quins són els teus objectius? Vale, a curt i mitjà termini formar-me encara més com a treballador del sector turístic, sobretot en aquesta empresa, i de cara en un futur
obrir la meva pròpia empresa turística, no sé encara en quin àmbit, ja que quan acabe el grau de turisme a la universitat podré dedicar-me a moltes més coses, des d'un hotel, tècnic superior de turisme, i realment no sé a llarg termini. Sé que vull muntar alguna cosa jo, però no sé el què encara. Molt bé. Ens queda una última pregunta. Vale. Senyor Damià, pot incorporar-se immediatament? La veritat que si des de la seva empresa me diuen demà vens a treballar, no tindrà problema en vindre a treballar, vindré amb una sonrisa i vindré per treballar i per oferir a la vostra empresa el millor meu possible. Estàs disponible 24 hores? 24 hores no, però sí les 8 o 9 hores o menys que tinc a la meva jornada laboral. Tens transport viable per a vindre? Tinc transport viable i tinc per sort el poder inclús permetir-me viure en València encara que visc a Sueca, però podria permetir-me en els estalvis que tinc poder inclús llogar-me alguna cosa de l'empresa per poder plegar puntualment i sense problema treballar tots els dies. Molt bé, Damià. Doncs així acabem.